en català s'han fet coses molt xules i s'estan fent coses molt xules. Per tant, anem a posar-li l'envoltori que necessita perquè la gent realment digui ostres, vinga, m'interessa, no? Anem a fer que el català sigui xulo, sigui guai, és una cosa atractiva, no? Per la gent jove, se tracta d'això. Fem correllengos que ensenem la flama de la llengua i va passant per tots els pobles i després se fan rebel·les a cada poble. I després també tenim la Campa Llengua, que també són concerts i coses així. Festivals de música, estudiem en català, activitats universitàries en català. Clar, és que te trobes amb alumnes que no entenen ni el castellà. Per tant, bueno, vas fent un valor que pots. El que sí que sempre intent xerrar en català. I si és un alumne que no entén el català, dir-li de les dues maneres. Treballar molt el tema d'utilitzar el català encara que m'aixerin en el castellà, vull dir, i reclamar els nostres drets al final. Vull dir, perquè que són drets que tenim. Per tant, utilitzar-los. És culpa nostra, però si en som conscients i ho intentem canviar i li fem més ús, encara que sigui per xarxes socials, per mirar la tele, encara que sigui, mirar les pel·lícules en català per IB3. I amb això de no girar la llengua crec que ens hauríem de conscienciar més mútuament, perquè d'entrada potser pot parecer una xerrada, però crec que és superimprescindible perquè realment no se perdi la llengua. Està clar que un paper molt important el feim nosaltres mateixos. Hem de demostrar-li a la gent que aquí se xerra català i posar-los a situacions a les que ells diguin hòstia, jo no entenc aquest idioma, estic un lloc on la gent xerra aquest idioma, potser és interessant aprendre-lo. Jo tinc aquest accent, però encara així xerrant en català i estic agraïda perquè és un idioma que també ho sé i ho vull parlar. El manco, ens miren els pobles, sí que segueix cuidant, però jo espero i tinc l'esperança que a dia de demà el català no se perdi i que se segueixin fent les activitats del dia a dia, l'educació i qualsevol altre àmbit, que se xerri el català i que se segueixi cuidant.